El Museu i l'Arxiu de Viladecans obren les portes a tothom per Sant Jordi i obsequien els visitants amb un dels seus llibres. L'Arxiu aprofita la diada per exposar la col·lecció de pergamins i documents medievals i moderns i al museu es pot veure la mostra Dones de Viladecans i participen activitats com aquest taller d'escriptura. Un taller d'escriptura que es diu Raja Ploma, sobre la fer una mica de cal·ligrafia de com s'escrivia el segle XVIII. I fins i tot una petita exposició d'eines sobre l'escriptura. El carrer també s'ha omplert de literatura amb aquest contacontes a càrrec dels voluntaris per la llengua del Servei Local de Català. I va començar a ploure amb uns trons. La sessió ha tingut lloc al carrer Sant Joan, mentre a Doctor Reig hi haurà música i poesia durant tot el dia, una activitat que la Fundació Espejo organitza per desè any consecutiu. Está abierto a todo el público, todo el que quiera asistir, venir aquí a leer, tiene el espacio libre para que lo emplee como a él le guste. I un dels que s'ha atrevit a pujar a l'escenari ha estat l'Alonso, amb un poema recitat de memòria que ha arrencat forts aplaudiments del públic i els passejants. Y me despido de ustedes con lágrimas en la vista y os mando un fuerte abrazo a todos los pensionistas. ¡Bravo, bravo! Esta es una poesía que la tengo muy por la mano, a base de mucha insistencia y mucha constancia. Me ha costado mucho, pero al final la he vencido y estoy muy a gusto y me gusta mucho. La Diada de Sant Jordi és una festa que arriba a tots els racons de la ciutat, també a les escoles i instituts de Viladecans. A l'Institut de Sales han organitzat una lectura del Petit Príncep amb motiu dels 70 anys de la seva publicació.